Bones. Em penso que en Lluís era la primera persona que va començar a parlar de mi en un llibre, una cosa bastant inèdita, perquè molta gent havia parlat de mi fent cròniques en els diaris o en revistes o fins i tot potser en algun llibre de cinema, però la primera persona que va parlar de mi o de la meva obra en un llibre que no era de cinema, sinó que era fet per un escriptor de veritat, per un artista de veritat, era ell. Després, això era en un llibre de fa uns, no sé, de fa un parell d'anys o fa un any, i ara en aquest últim veig que ja fa una cita meva, encara que sigui al principi, encara que sigui apòcrifa i sigui al principi, vull dir que m'ha pujat de categoria, vull dir, ara ja soc una espècie de mestre, cosa bastant inhabitual perquè els directors de cine, com vosaltres sabeu, són bastant inútils. Li vaig dir que volia llegir un poema llarg, perquè em sembla que les coses una mica llargues és l'única manera de que es pugui aprofundir una mica. No l'he triat jo, el va triar ell, o sigui que, ni tampoc l'he escrit jo, evidentment, o sigui que tot és responsabilitat d'ell. Segueixo la divisa de Andy Warhol que diu siempre hay que dejar a la gente con ganas de menos. Es titula L'or de la reina i l'or del cant. Tornàvem llavors al moviment trabucat de cada cosa, resseguint escenaris decrèpits i cases adossades, amb nans de guix i venes airoses als jardins, com si abracessin fulgurants tota aquella crisi, vestida amb columnes de cartró pedra i automòbils flamants als porxos ocres, just a l'hora en què el vespre abraçava la pell bituminosa de les platges, i el futur era un mot desballestat i gris, ja-nos aquí ara mateix. I aquest ara mateix vol dir un instant que no és el vostre, asseguts al Frankfurt Volca de l'Hospitalet amb les fórmules físiques als llavis i el convenciment que tot s'escola en una paràbola de llavis i de vents. Interperitura uimus, afirmava algú, és a dir, que els rostres i els objectes s'esvaeixen i no tornen, i si ho fan esdevenen ben bé uns altres, que és com dir Cunit, Torre d'en Barro, Segur de Calafell, un travelling incessant a través de la devastació i el caos, entre cases d'indianos i virandes d'una mar que es venta refregits, totxanes i prostíbuls. Aquest és el destí dels mons efímers, un viure veloç de bar de carretera i de cafè apressat, amb màquines de joc i de seguida. El drink de les monedes a les mans, un fulgor, un somriure, un gin tònic, un gust d'amor en totes les begudes i en totes les mirades, com digués Sagarra, el qual vampiritza el seu mestre per modernitzar-ne forma i font, dues coses que indestriablement sempre van plegades, perquè el fons és una manera de parlar, és a dir, una forma que es vivifica en mots, i així Riba i Carner roden i es desdoblen perquè en devorem com caníbals l'ànima i el cos tot plegat ara i aquí. Ens recorda que el principi de la vida és més veloç que el pensament, manjuri, ens ho xiuxiueja mentre recordem cada frase i cada pas i de preu fet. Demanem el combinat número 10, broqueta, patates fregides, amanida, i el cambrer que és colombià de Barranquilla ens pregunta si volem més cervesa i li diem que sí, que ens posi una altra, perquè així oblidarem els Espanixat i els mestres més antics i la tèrmica de Cubelles, i que en aquell moment exacte, que no és aquest, però que la memòria trasllada fins als mots passava per davant i ens atuïa. Després a la tarda, mal que abans, deixem-ho precisar, el Garraf havia obert un fris de margallons i calç, amb el pa rebent de la fàbrica de ciment de Vallcarca i els turons tan blancs i aixarraïts i empolsinats i aquell celler que no és de gaudir però que ho sembla, i que asseguren que és de Francesc Berenguer, encara que n'hi ha que l'atribueixen a tots dos, perquè de fet això de l'autoria és només el present que actualitzem amb la nostra mirada, no pas una ictiologia fòssil, sinó el moviment del peix, la vida envoltada de gorgònies i mol·luscs i cefalòpodes, o bé la cara de l'infant entre les tortugues d'un aquari en què les aigües canvien de color segons els anys, el cor i els ulls. Tu, Bailet nou, confia en anys futurs, afirmava Ferreter, que gosava poder perquè gosava escriure la tradició aleshores. Només és una nova manera de dir-nos el present i els dies que vindran, una manera potser massa insistent, o un xip brusca, però mai enganyosa ni fal·laç. Nosaltres revifem el món, ressuscitem els morts, nosaltres, els ascensors de l'art. Mai no parlem del temps, perquè som el temps, perquè el refem i ascendim. Maregem-nos i abocant-nos, i doncs bé, després a la tarda deia, i quin enoculut he deixat al mig camí, com qui es fa el desmenjat i amb aires de badoc desespera el lector. Tot i que amb el lector sols podem compartir plaers i desesperacions i poca cosa més. A la tarda, deia fa un instant, vam arribar-nos a l'antic palau, allí on hi havia fa molts anys l'or de la reina, just arran de la capella dels Templers i la Barcelona més fosca i amagada. Allí els tarongers i xiprerars delimitaven, petjades de lleons, rinoceronts i cérvols.
un zoo avant la letra i un verger d'aromes fetes temps, amb un glos en florien lliris rars i on els mots ressonen ara en pous de gran silenci, com una veu que diu a la llarga rastellera de sons que cal guardar i omplir. Ira dins, pau i torment molt alegre, en recordava Marc, i això ens va pensar en Verdaguer quan poc després, a tocar de la façana del marquès infatuat, el del creuer, Pollença i Tànger, travessàvem la Rambla i trobàrem el nen. I d'aquesta manera s'enlairà el fet precís, perquè Rambla amunt, Rambla avall, topàrem amb la marmanyera endiablada de Maragall, disfressada d'aquella tarda de pupilla punt, blonda siderals, mitenes i ferralles, per vendre la follia al preu de la ciutat. El temps tan circunspecte ens ha ensenyat a ser boiers dels tràfecs i aleshores, per d'aquesta fe tan descreguda, n'hem fet penyor i frec, paraula i tomba. Vinyoli ho intuïen afirmar que era metafòric, amb tot menys amb l'amor. I aquest és el gir, sempre limitat per un mur, remot o molt proper, que ens etziba que el llegat és un cos en moviment i no una mòmia arnada. O dit altrament, nosaltres passem a la posteritat dels morts perquè en som el somni, la cap lletra. Però els morts són veïns morosos, que tenen dret a veu però no a vot, que ara el desig resta imprès al cor de l'obra i ens diuen fils de seda allò que cal servar, i és llavors quan albirem la torre hospitalària on geuen els ventrílocs més ferments, el comte de la Torrassa i per l'Amada. Herois d'un amor etern, mal que turmentat entre l'ahir, el futur i l'ara, tot un joc de ribes i senyals, de llocs de guait i de velossos sons que guarden fusta al moll i excaven l'ombra, un viatge, un desconcert, una mirada inèdita, com el fet de deixar durant aquell trajecte el blanc Garraf i enfilar tot seguit els llocs del delta, aquella sedimentació de noms i veus, amb Montjuïc al fons i Montserrat al nord, que precipita llims i còdols, argiles i metalls, palletes d'or i rocs que canten, el delta sí, el remolà, Filipines, Can Dimoni, Caltell, llocs que hi són i que no hi són, desplaçaments i trànsit, la incessant relectura de terreny dels batecs, sediment i falla, ruptura i al·luvió, terratrèmol sobtat i argila mil·lenària, i així llegim Foix i Estellers, Espriu i Bonet, Marçal i Aliós, Torres i Bartra i tots els que ara em deixo per no malbaratar el ritme i el respir. I ells són aquí a prop com recs i sínies entre àlbers i codolars i assuts, no sempre benevolents amb el proïsme, literàries, clar, sinó indòmits o greus, aspres o rics de tot allò que els mots van dir i creure, tots plegats talment un llibre obert, s'arreceren entre l'or de la reina i l'or del cant, com un conreu que ens afaiçona i que alhora mantenim, desbrossant, ensofrant, llaurant, sembrant, esporgant i garbejant el camp, l'artiga, l'eina, res no justifica els bords. Són ells els que ens demanen l'hora i en saber-la diuen mai no és tard, tots els vius som aquí, recollint la saó perquè fruiti en nosaltres i es faci llum i verb, una saó bellugadís salada i a mig camí de l'adoració i l'ultratge, no pas un lloc per raure-hi, sinó el vent bellugadís que bufa entre l'encís dels fets i els somnis i gràcia l'estalona els núvols i els ocells. Per això som hereus i malbaratadors, errada i rel, fam i pa, guerra i treu, i som a més el llarg camí, l'aigua i la set i la casa que s'obre als quatre vents, i ens acull ben endins de la visió i el prec, eternament amb una olada ofrena, com sempre ho fa i ho feia i ho farà embriagat de veus el poema.